Hola, bon dia. Dia avui de ponent. En moltes de les comarques, hores d'ara, està bufant el vent de l'oest, un vent que arriba sec, recalfat, amb una humitat baixa i provocant una pujada de temperatures destacables respecte als valors d'ahir. A més, este vent de ponent, les temperatures són més baixes. Avui, que respecte a ahir, a les zones del centre de la península, però observen, avui les temperatures seran clarament superiors i, de fet, hores d'ara ja tenim observatoris que estan superat els 30-31 graus, per tant, dia de molta calor i d'humitat baixa. Atenció també, dia de estar molt alerta pel que fa als incendis forestals. Davant de qualsevol emergència telefonen ràpidament al telèfon 112. Demà ja no esperem ponent. Demà canvia la situació meteorològica. Dominarà ja el vent de llevant. Això què vol dir? Que tot el que hauran pujat les temperatures avui baixaran demà. Demà sí que farà més calor al centre de la península. Canvia la situació meteorològica, es gira la truita i nosaltres demà tindrem temperatures, farà calor, però no serà la calor que estem tenint en el dia d'avui i, de fet, demà cap al litoral les temperatures seran més agradables. Iniciem també l'oratge amb imatges i fotografies, en particular de la posta de sol d'ahir. Aquestes són imatges que ens envia des d'Alaquàs Carlos Adell. Hi havia també algunes bandes de núvols alts que van deixar una posta de sol rogenca. Esta imatge des de la Val d'Albaida, a l'interior. Pepe Gandia ens envia esta fotografia de la posta de sol d'ahir des de Fontanars. També una altra imatge, una mena d'iridescència es va poder observar des de Viver ahir al final del dia, fotografia feta per César García. I esta ja és d'avui, és una imatge del matí des de la zona de Benicàssim. Anna Andrés ens mostrava com s'han format alguns núvols baixos i també esta imatge de l'eixida del sol des de Massamagrell mostrant la mar tranquil·la i es mantindrà molt tranquil·la durant tot el cap de setmana. Aquestes són imatges gravades per Juan Carlos Moll des de la zona de Gaianes. Ahir veiem la façana, la part nord, la part sud, volem dir, des del Benicadell. Veiem un dia radiant el que tenim avui i de calor. Avui també cap al Comtat, temperatures molt altes. Més imatges també i fotografies que mostren el dia radiant que en tenim des de primeres hores de la jornada cap a la zona d'interior, nord de Castelló, als Ports, Morella, i observen imatge de platja, quasi que donen ganes d'entrar corrent a l'aigua, amb una temperatura, avui, com comentem, superant els 30 ja en aquests moments. Imatges també de Benidoleig, la Serra de Segària. Avui és un dia d'humitat baixa i de bona visibilitat. Repassem les mínimes. A Vistabella, l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa, recorden, instal·lat este cap de setmana passat per Avamet, han tingut 9 graus de mínima. Onda, 14, també Morella. Cap a Benicarló, Castelló o la Vall no han baixat en tota la nit dels 15 graus. Pel que fa a la província de València, repassem també algunes valors de temperatures mínimes. Utiel o Titaguas han tingut 9, han baixat els 10. Arribem a Anna i ha tingut 12, Puçol també ha arribat a 13, o València i Gandia no han baixat els 15 i 16. Esta pròxima nit encara seran més altes, farà calor d'estiu esta pròxima nit i matinada. I per últim repassem alguns valors de temperatures mínimes de la província d'Alacant. Villena, a l'interior és on han baixat una miqueta més. Villena ha tingut 9 de mínima, però observen la resta. Orihuela, Alacant, Alcoi, Dénia, Elx, temperatures mínimes entre els 14 i els 16. I esta pròxima nit seran mínimes que podrien acostar-se als 18, 19, per tant, com comentem, nit de temperatures altes a les zones litorals. Les imatges del satèl·lit de les últimes hores mostren que estem en una zona d'altes pressions. Observen esta mena d'arc, la nuvolositat pareix que evita la península ibèrica i és que circula per la zona nord de l'anticicló i de moment es mantindrà aixina en les pròximes jornades. Tan sols alguns núvols alts estan arribant i, de fet, si fem una ampliació i veiem una imatge de la península ibèrica una miqueta més de detall, a les 12 del migdia observen que arriben vent des de la zona interior, des de l'oest, i el que veiem és la zona mediterrània completament lliure de nuvolositat i és a partir de la zona centre quan es veu que hi ha núvols. El vent està bufant de ponent, s'observa fins i tot una mena d'ones de vent, però arriba ja al Mediterrani completament sec i recalfat. Per tant, el que tenim per davant, com comentem, és calor en el dia d'avui i poca nuvolositat. Pel que fa demà, el mapa de superfície, el mapa que mostra la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar, el que diu és que tenim l'anticicló pràcticament a sobre nostre, a la zona nord peninsular, ens arriba també a nosaltres, si tenen un baròmetre veuran que la pressió atmosfèrica està pujant i esta llengua, esta mena de línia d'anticiclons, obligarà les borrasques a circular pel nord del continent. Això es mantindrà tot el cap de setmana i part de la setmana vinent, per tant, de moment, situació de pluges a curt, mitjà termini no veiem enlloc. Per tant, el que tenim per davant és bàsicament oratge estable. I avui el que tenim és
molta calor. Temperatures, com comentem, hores d'ara ja superant els 30. El vent de ponent dominant sobretot a les comarques centrals de Goz de València i d'Alacant. Temperatures amunt. Cap al litoral de Castelló, la part nord, no arriba a entrar el ponent, entra el vent de sud-est, entra en recorregut marítim i en aquest sector no tindrem temperatures tan altes, però a la resta, dia, com comentem, d'estar atents, sobretot també als incendis forestals, hi ha un risc elevat en el dia d'avui. Pel que fa a demà, de matí tornarà a ser un dia assolellat, de matí calorós, les temperatures esta pròxima nit més altes. Al migdia ja no esperem que domini el ponent. De matí encara bufarà fluix, un dia assolellat, bona visibilitat i mar molt tranquil·la. Per a partir del migdia i sobretot de vesprada, que ho veiem per províncies, el vent sí que ja dominarà a tot el litoral de Castelló, al nord i al sud, del sud-est. Això frenarà les temperatures, la pujada de les temperatures, tot i que serà un dia assolellat, amb núvols alts no farà tanta calor com avui. I pel que fa a la província de València, encara es notarà més demà l'entrada de la brisa. Frenarà les temperatures, vent de llevant i màximes que demà fregaran al voltant de 24 i 25, però ja no superaran els 30. I, a més, com augmentarà la humitat, al final del dia de demà veurem núvols més destacables a les zones litorals. No esperem pluja, però al final del dia podria quedar el cel cobert de núvols que entraran de la mar. Pel que fa a Alacant, també demà una situació de vesprada completament diferent a la que tenim en el dia d'avui. Demà cap a Alacant, bàsicament, dominarà el vent també més humit, vent de gregal i de llevant. Tindrem el cel pràcticament assolellat, amb alguns núvols de vesprada i les temperatures màximes no tan altes com les d'avui. I la pregunta és, i la resta del cap de setmana, la setmana que ve, no hi ha canvis. De moment, diumenge, sol, alguns núvols de matí, núvols abundants a primeres hores, vent de llevant. La nit de dissabte-diumenge, una nit calorosa, una nit agradable a la ciutat de València. Recorden, moltes celebracions a la zona de la Mare de Déu, en particular, les temperatures agradables, núvols de nit, però no esperem pluja, i bàsicament sol també al migdia de diumenge. Dilluns, dimarts, sol, sense temperatures que observen no canvien i, de moment, no es veu pluja i arribem a la primera quincena del mes de maig, caldrà esperar la segona quincena. Per tant, després de la calor que tenim en el dia d'avui, el més destacable és que el cap de setmana tindrem núvols, en general lluirà el sol, però les temperatures no seran tan altes com les que tenim en el dia d'avui, tot i això seran temperatures entre primavera ja quasi de principis d'estiu. Acabarem parlant també de la concentració pel que fa als nivells de pol·len. Primer, parlem de dos de les espècies, alzina i olivera. Les alzines han tingut una pujada destacable en les últimes jornades, amb les pujades de temperatures, i encara es mantindran en valors alts o moderats en els pròxims dies i les pròximes setmanes. L'olivera pareix que tendirà a baixar, però encara es mantindrà i està en nivells moderats i alts. Per tant, si tenen al·lèrgia a aquest tipus de pol·len, molta atenció els pròxims dies també. I pel que fa a dos últimes espècies més, tractem les espècies de les gramínies i també les parietàries. Les gramínies tenen tendència a pujar, encara es mantenen en nivells baixos i moderats, però pujaran de manera significativa les pròximes jornades. Les parietàries es mantenen en moderat i baix. Recorden que poden seguir tota la informació de la concentració de pol·len a les pàgines www.abaic.org, l'Associació Valenciana d'Al·lergologia i Immunologia Clínica. Tenen tota la informació de la concentració pol·línica i de diferents tipus de pol·len. I avui, abans d'acabar amb imatges i fotografies nostres, volem recuperar les imatges de les tempestes i tornados que hem tingut el dimarts dia 5, espectaculars, cap al nord d'Alemanya, ratxes de vent de més de 100 km per hora. Malauradament, hi ha hagut també danys perquè hem tingut algunes víctimes mortals, molts danys materials. Tempestes van ser molt fortes, fregaren el nord de tota la zona d'Alemanya, i algunes de les formacions nuvoloses i els tornados que es van formar han deixat imatges realment espectaculars. Es van juntar dos masses d'aire, una més humida i més càlida amb una més freda, i va provocar aquestes tempestes molt fortes i molt intenses cap a la zona d'Alemanya a principi de setmana. Hores d'ara l'oratge està una miqueta més tranquil. I ara tornem així. Nosaltres, situació d'estabilitat, observen com hem tingut l'eixida del sol d'avui. Recorden, avui ponent, avui dia de molta calor, però demà la situació canviarà, demà dominaran les brises, bàsicament tenim un cap de setmana de sol i de temperatures que al migdia el cap de setmana oscil·laran entre les 22, 23 o fins i tot en algun punt de l'interior superant els 25, però ja no arribarem a superar els 30 com passa en el dia d'avui. Amb aquestes imatges acabem. Que passen una bona vesprada i molt bon cap de setmana.